L'Arxiu de la Corona d'Aragó acull 64 miniatures per a Miquel Pujol. Aquest treball reuneix en una mateixa obra artistes de disciplines i països diferents. He buscat de Catalunya, del nostre país, gent nostra, pintors nostres de casa. I després, com jo soc acadèmic per Itàlia, per Roma, llavors de la Reial Acadèmia he agafat 12 pintors, escultors d'allí i els he fusionat Catalunya en Itàlia, diguéssim el que és la Mediterrània. La mostra, que data de finals de 1980, la formen 64 miniatures de violoncel que artistes plàstics i escriptors van utilitzar per fer la seva obra. En el mateix espai s'exposa la partitura més gran del món, de 15 metres 32 centímetres, realitzada també per en Miquel Pujol, qui va comptar amb la col·laboració d'artistes de renom. Els hi vaig donar enrotllat, sense que sapiguessin el que feien, una part de dir, mira, tot això, quan m'ho van acceptar, pinta el que vulguis. I llavors a dalt o baix, com has vist, hi ha música o la pintura. Aquest rècord, aconseguit el 1989, encara no ha estat superat. L'exposició es pot visitar fins a finals de juny.